Sí, amb la meva mare sempre, sempre diem que, que potser el, el, el meu pare se'l recordarà més, entre cometes, com a un humorista o com a algú molt divertit, que ho era, que no com a un, que, com a un gran músic, que sí que també se'l recorda, eh? però, però és curiós el fet aquest de que, de que, de que tothom parla molt sempre de, de l'humor de, del meu pare, que en tenia molt, però també hi havia un, una gran feina d'arranjador, de, de, de guitarrista, i, i això, però sobretot això d'arranjador amb, amb molt bons arranjaments de moltes coses, un llegat molt gran de moltes produccions de discos, de discos antics del que, del que deies abans de, de la nova cançó i coses bandes sonores amb, amb gent internacional inclús molt bona i gent, gent d'aquí, coses de teatre amb el tricicle, coses de publicitat hi ha moltíssima, moltíssima cosa que realment es podria fer i, i la intenció és, i ho hem parlat moltes vegades la meva de, fer, de poder arribar a fer com una espècie d'antologia o alguna on poder-ho recollir tot i, i, que quedi, i que quedi constància impresa, diguéssim, d'alguna manera de tot, de tot el que ha fet, que, que, que ha fet moltíssimes coses. La gent sempre pensa en, en, en això, amb l'Àngel Casasou o amb el Serrat, que el del Serrat és una obra magnífica i, i de l'Àngel també, però però té moltes més altres coses menys conegudes i, i per mi de moltíssim valor. O sigui, arranjaments de, de sinfònica d'una qualitat eh, impressionant i una, i una facilitat, entre cometes, per fer-ho que tenia que no... Que no, que, no era, que no era normal. Vull dir que és, és molt difícil escriure per sinfònica i escriure de la, de la manera que escrivia, que escrivia ell per sinfònica, com coses del, del que deia del terrífic del tricicle que són una meravella o la o de la 11 que havia fet coses o coses de portaventura molt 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 impressionants.